Més de 700 atletes s'han reunit per participar en el Cross d'Olot, una prova que compta amb 12 categories, des de caganeus fins a veterans, i que està vista com una de les més complicades pels propis esportistes. El circuit del sènior compta amb un tram de bosc i 4 o 5 pujades, que sumat a que és la primera prova de l'any, complica l'adaptació als corredors. És un dels circuits més forts de Catalunya, perquè aquí té la particularitat de que encarem 4 o 5 pujades molt fortes i això li fa que sigui un dels circuits més ben valorats del circuit català. Per ells està molt ben valorat el circuit perquè els hi dona una potència extra. D'aquí ve que sigui el primer circuit, el primer cross del circuit, perquè per als atletes els ajuda a guanyar una potència extra per preparar-se més endavant per fer el circuit de Catalunya i els circuits d'Espanya. Una prova a la sènior que compta amb corredors de primer nivell. El guanyador va ser Jonathan Romeo, que ha estat mundialista amb Espanya. 9.500 metres en el cas de la prova sènior, però també 11 circuits més adaptats a cada categoria fan d'aquest un circuit especial.